Enguany fa 60 anys que varen ser assassinades les germanes Mirabal, 3 activistes polítiques i membres actives de la resistència, i en honor a elles es va establir aquesta data com a Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les dones. Des de llavors no han cessat els esforços de moviments socials, feministes i de tots els àmbits per a erradicar la violència masclista. També és cert que ja fa uns anys que diverses iniciatives populars anuncien que el temps s'ha esgotat pels agressors masclistes. És el Me Too. El repte és enorme. Es tracta de canviar la societat i destruir el poder patriarcal. És evident que encara ara els temps segueixen canviant i que el rebuig social contra les violències masclistes és cada cop més fort. No hi ha dubte que la defensa dels drets humans més fonamentals està guanyant a poc aquesta partida. Per això, ens cal no perdre l'horitzó que encara està per arribar mentre tenim en compte el camí que ja hem caminat. Sovint se'ns pregunta què puc fer jo per canviar tot allò que no m'agrada? I afortunadament, les persones que s'ho pregunten han pres partit per erradicar les violències masclistes. Segurament, mai hi havia hagut una implicació tan extensa i conscient respecte a la violència masclista. I és que els darrers mesos han estat absolutament durs per les dones i les criatures que viuen en situacions de violència, com segurament ho seran els mesos que vindran mentre duri la pandèmia. Els agressors adapten la violència obrint esquerdes noves per a seguir avançant, adaptant-se a les circumstàncies. El confinament ens ha demostrat que qui volia exercir el control sobre dones i nenes ho ha tingut més fàcil que mai. De fet, als agressors els ha calgut emprar molta menys força que l'habitual per a continuar mantenint els seus desitjos i privilegis. Però quan la violència s'adapta a les noves situacions, també ho fa la manera de sobreviure de les seves víctimes. Sovint, tendim a pensar de forma equivocada en les víctimes com a persones resignades a la seva situació, desconeixent que contínuament s'estan elaborant i readaptant per tal de mantenir-se en vida. La pandèmia ens ha canviat la vida i durant un temps també ens ha privat de la part social, d'aquelles activitats que ens mantenien felices i segures. Hem pogut comprovar que per a moltes la casa no és un lloc de pau, sinó un espai de por i de violència. Potser aquest és l'any en el qual hem après més que mai que allò que ens havien ensenyat no era cert. I contràriament al que crèiem, el lloc més segur per a les dones i les nenes és el carrer, les places, els llocs on fem vida. Mentre que la llar, la proximitat, allò que ens havien ensenyat com a refugi, pot ser l'espai més perillós per a nosaltres. Les cases podrien haver actuat com a búnquer, on l'objectiu dels agressors era tenir el control sobre la víctima, tenir poder sobre ella, si no hagués estat per les múltiples campanyes socials i institucionals que s'han posat en marxa per posar fre a les violències. Quan hem tornat a ocupar els carrers i els nostres llocs, els masclistes han vist que perdien aquest poder. És per això que els majors episodis de violència han estat precisament quan s'ha produït el desconfinament. El nombre de trucades i atenció s'han vist incrementats en xifres totalment històriques. No en sabem estar de fer un reconeixement a totes aquelles persones que han superat allò de són coses de parella i han despenjat el telèfon, i a totes les associacions, entitats i grups feministes del país que han posat sobre la taula l'emergència de trobar solucions en aquests moments tan difícils. Necessitem, més que mai, un compromís unitari de la societat i les administracions per garantir la vida digna de les dones i les nenes. Vivint amb normalitat, els companys i les companyes de feina, les amistats i les persones amb qui compartim activitats diverses esdevenen vigilants informats del benestar. Compartim preocupacions, sensacions, observem els canvis i per això cuidem. Quan tot això s'ha vist impedit, ha estat més important que mai fer un pas endavant per denunciar les violències. Ens dirigim a totes aquelles dones que han resistit la violència masclista i han trobat el moment idoni per explicar-ho a terceres persones. I a les que no han pogut, però que el seu veïnat ha sigut capaç d'alertar d'aquesta situació i han pogut escapar. Però sobretot ens dirigim a aquelles que en aquest moment tan difícil i d'incertesa
romanen encara a casa amb el seu agressor. Finalment, ens dirigim als homes que esteu en contra d'aquestes violències. Sabeu que un dels vostres amics, familiars, coneguts, les practiquen. És hora que us en feu responsables i intervingueu. Per últim, als agressors, un recordatori. No hi haurà espai per a la impunitat. Les violències només es poden eliminar des de l'arrel. Sigues tu també còmplice en la construcció d'aquest món millor.